Benvinguts a Ràdio Vertigen. Un programa realitzat per als alumnes de quart del Pla Marcell. Benvinguts. Benvinguts. A Ràdio Vertigen. Bon dia i benvinguts una setmana més a Vertigen, el programa dels alumnes de l'Institut Pla Marcell on parlem dels temes que de veritat us importen. En aquest programa us parlarem d'un parell d'events que estan passant a Cardedeu. Començarem per una entrevista a un dels impulsadors del projecte PACI. Per qui no sàpiga què és la PACI, no passa res, que després us explicarem conjuntament amb què és l'entitat de skaters que durant els últims mesos han començat a reunir per fer moltes millores a l'skatepark. I per últim us explicarem un esdeveniment de K-pop que passarà un dia de juny, que encara no tenen la data ben definida, on el que es farà serà el que han estat preparant un grup de joves des de fa un temps. Comencem, doncs. En aquests últims anys, a Cardedeu, s'ha estat creant un casal pel jovent del poble. L'Ajuntament va oferir aquest servei, ja que els joves no tenien un lloc per organitzar coses que ens podien beneficiar i on també podíem decidir què es feia en aquest poble, ja que moltes coses s'estaven perdent o molt poca gent ho feia, com per exemple una de les propostes que vam proposar als joves sobre com tornar a utilitzar l'esbarjo. En aquells moments només es projectaven pel·lícules que només interessaven a les persones grans i no agradaven als joves. Per això els joves es van organitzar per triar una pel·lícula per projectar una vegada al mes. Doncs ara anirem en un moment a la secció de l'entrevista que farà la nostra companya Ariadna. Bon dia, Ariadna, com estàs? Bon dia, Núria. Encantada d'estar una setmana més amb vosaltres. Avui us porto una entrevista molt interessant. Explica'ns, per què no ens introdueixes una mica el tema? Doncs no sé si han sentit a parlar del projecte de la PACI a Cardedeu. Alguna cosa he sentit? Doncs deixa que t'expliqui. Aquest és un projecte que va ser creat per diferents persones, entre ells l'AMAT. Sona interessant. Ho és molt, Núria, però molt millor que jo. Ho explica l'AMAT Molero. Ell és un dels educadors socials referents a la PACI, de l'Ajuntament. Bon dia. Avui ens trobem amb l'AMAT, el casal de joves, la PACI. L'AMAT és l'encarregat de molts projectes que es fan aquí. Bon dia, Amat. Estem fent una entrevista per mostrar una mica d'informació als nostres oients sobre això que esteu fent aquí. Ens agradaria que poguessis contestar les preguntes. Ens podeu explicar primer de tot què feu a la PACI? Perfecte. Doncs mireu, ara us ho explicaré. La PACI, sí que podria explicar-vos que anteriorment era molt diferent, que es deia la fusteria, però si això ja en parlarem, però actualment el que tirem cap endavant són diversos serveis que són completament públics, que és algo que hem canviat molt, que anteriorment es pagaven part de les coses que es feien i ara hem aconseguit que tot el que fem sigui públic. Per una banda, tirem cap endavant uns pressupostos participatius, que són el COU, crear opcions i a l'urna, i que hi tenen a veure amb preguntar a les joves què és el que volen que passi aquest poble, quins esdeveniments volen que passin, etcètera, etcètera, i llavors organitzar-los, fer propostes i llavors votar-les. I a partir d'aquí, els resultats que surtin, tirar-los endavant. També tirem cap endavant uns serveis comunitaris amb tercer de l'ESO, que al centre del servei comunitari no està tant en nosaltres fer propostes de què és el que han de fer la gent jove per servei comunitari, sinó que ells i elles decideixin quin és el tipus de servei comunitari i acció comunitària que volen tirar cap endavant respecte a les seves vides, inquietuds, motivacions i opressions. I a partir d'aquí es tira cap endavant. També tenim la PACI Records, que és un estudi de gravació gratuït per joves aquí a Cardedeu, que ara, per exemple, estem tirant cap endavant un àlbum de rap i també una gravació d'un videoclip amb raperos que són al voltant d'aquí al Vallès Oriental. I llavors doncs, també hem tirat cap endavant des de la PACI Records, gravacions individuals, també estem gravant un CD d'Operació PACI, que ha sigut un pedazo de projecte amb Ràdio Televisió Cardedeu, i llavors doncs, a partir d'aquí
Tenim també el propi servei de l'espai de dinamització, que amb la Covid doncs, no podem obrir gaire bé i només ens podem trobar amb els grups que ja estiguin tirant cap endavant projectes a través de la PACI, i amb això doncs, tenim des de gent superpotent que tira cap endavant un cine increïble aquí a Cardedeu, fins unes jefes brutals que tiraran cap endavant unes jornades de coeducació, al tirar cap endavant un torneig gamer, etc etc, i que molts dels actes aquests acabaran plasmant-se a l'estiu amb un altre dels projectes, que és la PACI en biquini, que hi tenen a veure activitats amb inscripció, i altres activitats que són llavors de completament obertes per a la gent jove que vulgui venir. Qui va tenir la idea de fer la PACI i amb quins objectius ho va fer? Doncs tot el tema de la PACI va sorgir. Jo el 2019 vaig entrar a l'octubre a treballar a la fusteria i verdaderament no acabava de congregar o a nivell ideològic amb com es tiraven les coses cap endavant. I a través de fer el COU, els processos participatius, també es va preguntar a les joves quin tipus de casal de joves els agradaria i com havia de ser. I entre la Covid, que vam haver de traslladar-nos de la fusteria fins a Vilapaquita, el que va haver-hi és un canvi tant de forma de pensar com havia de ser el servei de joventut i casal de joves, i llavors, doncs, al pensar de forma diferent, vam dir, epa, si estem fent coses completament diferents, per què no ens canviem directe el nom? I llavors, doncs, va ser el moment en què, entre varis grups de joves, es va començar a sortir el nom de la PACI, la PACI, la PACI, i la PACI es va crear així. Creieu que estava aconseguint els objectius proposats? Doncs, jo crec que, tot i la situació horrible que estem vivint i que des del març tot va canviar moltíssim, crec que els objectius que ens hem proposat amb els varis serveis s'estan aconseguint i s'estan aconseguint amb èxit. Fins i tot ens van sortint moltes més coses de les quals no ens estàvem plantejant, però el que sí és que també comparant-nos amb altres casals de joves, estem fent moltes coses, es mobilitza moltíssimes persones i tenint en compte també que som només dues persones treballant, ostres, estem dinamitzant i movent moltíssims projectes que són molt potents i que amb l'ajuda de les persones que tenim o voluntàries o col·laboradores ho estem petant. Quines idees creus que s'estan aconseguint o que en un futur molt pròxim podríeu aconseguir? Doncs ara mateix jo crec que tenim el gran objectiu de que es pugui tirar cap endavant tots els esdeveniments que s'han estat creant durant mesos, i llavors doncs, aquests esdeveniments de cara a l'estiu crec que seran un dels objectius que hem de plantejar-nos com a molt, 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 molt potents. I de cara a l'any vinent, per mi una de les coses que ens hem de plantejar és el fet de començar a que el propi espai de la PACI sigui un espai encara de molt més per les joves, que pugueu decidir vosaltres què feu, com ho feu, de quina forma, com us organitzeu, quins projectes, i que a poc sigui un espai on la Mònica i jo, com a educadores, fem un pas enrere i vosaltres tingueu encara molta més autonomia per fer el que vulgueu. Moltíssimes gràcies, Amat, i fins aquí la nostra entrevista. Gràcies. Com has pogut escoltar, Núria, a Cardedeu hem fet molt, però encara ens queda feina per impulsar altres projectes. Penso el mateix, Ariadna. Així és, Núria. Així que ja veus, ens queda feina per fer. Moltes gràcies, Ariadna, per l'entrevista d'avui. Gràcies i bon dia. A continuació, entrarem en el tema de l'entitat de skaters. Hola, bon dia, Smriti. I explica'ns com estàs. Bon dia, Núria. Doncs molt bé, amb moltes ganes d'explicar què està passant amb les propostes del COU i en què consisteix l'associació de skaters. Doncs endavant. Però primer de tot, explica'ns en què consisteixen les propostes del COU, sisplau. Doncs com molt bé ha dit la Mata a l'entrevista, el COU són els pressupostos participatius juvenils de Cardedeu. És a dir, que l'Ajuntament destina 16.000 euros a les idees més votades proposades pels joves. La proposta de l'Skatepark va ser la més votada a la categoria de menors d'edat, aconseguint així 1.500 euros, amb els quals van acabar construint un calaix i una banana de half. Ah, vale, però per això també s'ha creat una associació de skaters a Cardedeu, no? Exacte, també s'ha creat una entitat de skaters que ha quedat constituïda com a associació formant part de les entitats de Cardedeu. Ells busquen promoure i dignificar el patinatge urbà, impulsar i generar espais d'aprenentatge compartit, potenciar i organitzar una comunitat saludable de practicants d'esports extrems a l'aire lliure, fomentant els valors de l'acompanyarisme, l'autosuperació, la passió i la constància.
I tu ets a l'Institut Pla Marcell. Allà saps si estan fent alguna cosa per promoure aquest projecte? Doncs la veritat és que sí. Des del 19 de març, al mateix Institut Pla Marcell s'està portant a terme un taller per crear la pròpia taula de skate. Aproximadament es preveu que acabin quan acaben les classes. Molt interessant. Molta sort amb el projecte i a continuació seguim amb la sessió de l'esdeveniment de K-pop. Bon dia a tu també, Lluc. Com estàs? Bon dia a tu també, Núria. Doncs aquí estem, emocionats per explicar tot aquest esdeveniment que n'està preparant uns joves durant els darrers mesos. Doncs a què esperes, Lluc? Si vols, jo pots començar a explicar com serà tot aquest esdeveniment de K-pop, veritat? Exactament, Núria. Per qui no sabia què és el K-pop, tranquils, que ara us ho explicarem bé. El K-pop, que vol dir Korean Pop, és un gènere musical que s'ha anat fent molt famós durant els últims anys arreu del món. Com per exemple una cançó que es va fer molt famosa el 2012, el Gangnam Style, o també durant l'estiu passat, Dynamite, d'un grup que es diu BTS, que és un dels grups més famosos de K-pop arreu del món, són d'aquest gènere musical. Una diferència que tenen moltes vegades els videoclips de les cançons de K-pop, en diferència de la resta, són les seves coreografies també muntades, i moltes vegades difícils. És per això que els joves que van proposar fer aquest esdeveniment han hagut d'estar practicant durant molt temps perquè es puguin sortir i puguin realitzar correctament totes les activitats que tenen preparades. Ara es passarem una entrevista que li vam fer un dels organitzadors d'aquest esdeveniment. Doncs nosaltres vam començar perquè volíem fer doncs una trobada que fos de, doncs això, d'anime, de K-pop, de tot aquest tema, perquè realment tema juvenil doncs ja està, hi ha molt moviment últimament, però tema anime i doncs tot això, realment no hi ha molta cosa. T'has d'anar potser a Barcelona a trobar coses d'aquest tipus, però doncs aquí no hi ha gaire. I vam dir, bueno, doncs si no hi ha, doncs el muntem nosaltres. I doncs això, ja vam fer un altre l'any passat i aquest any es repetirà aquest estiu. Encara no està clara la data, però l'estem preparant ja, estem organitzant. I doncs tenim activitats que preparem nosaltres, les organitzem els comitès que organitzem i doncs les donem a terme amb el pressupost que ens dona l'Ajuntament. I tenim activitats com concursos de ball, tenim una gincama, tenim un concurs de disfresses, farem cahoots, farem karaokes, volen projectar una pel·lícula i doncs, bueno, tenim les mesures de Covid, dels espais que podrem utilitzar amb la limitació de persones, amb doncs, el tema de la mascareta, el netejament de mans i tot això està molt controlat. I de fet, doncs, el que vam fer l'any passat, on tot això encara estava doncs, més estricte, va sortir molt bé. Estem orgullosos de com va, doncs, això, de com va quedar. La gent s'ho va passar molt bé, sempre hem rebut bones crítiques i doncs, és una cosa que ens agradaria seguir repetint perquè doncs, sí, pensem que a la gent que li agrada el tema doncs, es mereix una trobada doncs, per ells i per elles i per tothom, perquè doncs, sí, és fer coses per grups específics és encara millor que fer un gradament per tothom, perquè a sobre doncs, potser hi ha gent que no li agrada i tal, però anem fent coses més per grups més aïllats i doncs suposo que té un doncs sí, a la gent li agrada i a nosaltres també ens agrada muntar-ho. I amb aquesta entrevista hem acabat amb la sessió d'avui de Vertigen. Esperem que hagueu disfrutat. Ens veiem a la següent setmana amb els meus companys. Molt bon dia!